Mola el rèquid, visca el rèquid, té un toc màgic que és fantàstic, que és tan flanjut i tan càndid, quan s'espera no t'espantis. Quina sort aquest obsequi, és el màgic conill rèquid. Trucs màgics o màgics, sí, sí, sí. Mola el rèquid, conill rèquid, quina canya, m'acompanya el conill rèquid, rèquid. Rèquid, el conill màgic. Músculs! Rèquid, saps què hi ha millor que un dia preciós? Un dia preciós amb un pastís? No, un dia preciós al costat d'una tal Sarah Kingsbury. Vols fer els honors? Ui, em sap greu aixecar. Ei, el Rèquid i jo ara anàvem a buscar el Wally. Vols venir? Diu la gent que ara porta tires fluorescents als ferros. Iau, iau. Ai, sí. Ostres, que divertit. Au, vinga, jo ja estic a punt. Nois, us en recordeu de l'Alejandra? Acaba d'arribar. Hola. Hola. Va, anem al centre comercial o se n'aniran tots els nois guapos? I ens veurem després. Adeu. Sí, i per cert, et vull presentar un noi que es diu Thor. Fa lluita lliure. De debò? Un lluitador? Quina passada! L'Aixecant s'ha canviat per un lluitador? Això és el que els hi agrada a les noies? Sorprenent, eh? Nosaltres no tindrem mai uns cossos així. Ei, vosaltres! Voleu tenir un cos musculós? Sí, i tant que sí! Sí, suposo que sí. Doncs aixequeu-vos del sofà i veniu a seguir el meu programa de musculació. Tindreu una musculatura carnosa, podreu aixecar un cavall i tot. Resultats garantits sense garanties. Té raó, ja, i necessitem fer exercici. Tens tota la raó. Fer exercici és molt cansat. No hi ha cap altra manera de tenir una bona musculatura? Aquell de la tele ha dit no sé què d'uns músculs carnosos. Ah! I si mengéssim carn? Bona idea! Em menjaria una vaca perquè l'Aixecant es fixés en mi. Notes alguna cosa, ja? Sí, ja tinc mal de panxa. Com és que la carn no va directe als músculs? Puc fer servir la màgia de músculs per convertir màgicament aquesta carn en músculs màgics carnosos. Que pots repetir? Aguanta, concentra't bé i... Sí! Això sí que és una passada, nano! Anem a la carnisseria! Estàs genial, company. I jo com estic? Estàs genial, i jo com estic? Estàs genial. I jo com estic? Estàs genial, i jo com... Xei, que venen! Ja veuràs quan l'Aixecant vegi aquests cossos que tenim ara. Ens suplicarà que sortim amb ella. Jay, que portes una disfressa. Una disfressa? No, és que venim del gimnàs. Hem practicat uns moviments de lluita. Tu mira això! No notes res de diferent en nosaltres? Sí, que esteu... bloquejant la vorera. Anem a secar. És perillós que dues senyoretes tan guapes passegin soles. Sí, què us semblaria si us escortéssim fins al cine? Potser d'aquí una estoneta. Ai, sí, per què no? Però amb una condició. Vinga, digues. Us podeu apartar una mica? El que sigui per unes noies tan guapes. Victòria! Però no s'han fixat prou en aquests músculs. Els hem d'augmentar.
On són els teus amics? Segur que el Thor no arribaria tan bé. On està? Ostres! Què passa, nenes? Esteu preparades per una bona pel·li? Espero que sigui una pel·li d'acció. D'acció, sí! Amb coses d'homes! No, de cap manera. No te'n pots anar a Bangkok, Roy. Et necessito. Oh, això no sembla una pel·li d'acció! Aquí fan falta unes quantes explosions. Sí, seria genial! I amb genial vull dir que seria una passada! I amb una passada vull dir que seria genial! No podríeu callar? Ho sento, és que hem entrat massa a la pel·lícula. Ai, ja n'hi ha prou. Vols anar a la platja? Oh? Bona idea. Potser hi haurà el Thor? Ostres, això no va bé. No, company, que no ho entens. Avui hi ha el concurs de flexions a la platja. Aquestes dues senyoretes volen que anem allà per veure com guanyem. Sí, farem un munt de flexions. Això sí que serà una passada. Benvinguts a la competició anual de flexions de Madelty Falls, patrocinada per la paradeta de gelats del Capità Sam. Aquesta colla d'esforçades rates de gimnàs ja es preparen per fer una demostració de força que us farà caure de cul a tots. Hi ha molta competència aquí. Sí, si els volem derrotar em sembla que necessitem una mica més de carn. Sembla que la competició ja ha començat. I quan parlo de competició, parlo de la parada de gelats del Capità Sam. Oh, ostres! Això és increïble i molt estrany. I tant. Toquem el 2 d'aquí. Auxili! Que algú ens ajudi! Les nostres noies! Ens hem concentrat tant en la nostra musculatura que ens hem descuidat d'elles. Aquestes balenes no podem deixar que es morin aquí. Oh, estan embarrancades. Les hem d'ajudar a tornar a l'aigua. Estàs pensant el mateix que jo, nano? Superllançament de balenes! Que comenci la competició! Atenció a tothom! El concurs de flexions queda anul·lat per falta d'interès. A canvi, ara començarà la primera competició que s'ha fet mai a Madelty Falls de llançament de balenes. Ha fet arribar la balena a 3 llegües dins el mar. Ah, aquí tenim el rèquid, que és nou en aquesta prova, però ens han parlat molt bé d'aquest jovenet. L'ha enviat a 5 llegües! Sis llegües! Llegües! Llegües de viatge submarí! Guanyador del concurs i d'un viatge amb tot pagat a la parada de gelats del Capità Sam, el Jay Schmap! Per les barbes del meu avi! Què és això? Oh! És un llac flotant gegant! És l'onada que han provocat les balenes! Que es vol menjar!
Esteu contents ara o què? Els vostres músculs fastigosos ho han espatllat tot. Però si només ho hem fet per impressionar-te. I per què us pensàveu que això m'impressionaria? Hem sentit que t'agradaven els homes musculosos com aquell lluitador, el Thor. Lluitador? No, he dit xiulador. Ah! Hola, Thor. Quina onada, eh? Sí, una passada. Al centre hi ha un concurs de xiulets. Em veniu a animar? Sí, i tant! Amb molt de gust. Jay, potser que deixis córrer això de la carn màgica. M'agradaves més quan no semblaves un paquet de croquetes. Ja ens veurem. Un moment! El concurs de xiulets ja té patrocinador? Estàs cansat de ser un múscul amb potes? T'agradaria tornar a ser un escanyolit? Vols aprendre a xiular? Doncs compra els meus nous DVDs titulats Mou els llavis!